3 i en diferents setmanaris locals. L'any 1996, dos joves informàtics l'animen a penjar notícies a internet i així va néixer Vinaròs News. Una experiència, per cert, pionera a banda i banda del riu Sénia. Perquè en aquell moment, l'any 1996, no hi havia pàgines web dedicades a la informació comarcal. D'aquells inicis, ja fa 25 anys. La passió d'Emili ha continuat durant tots aquests anys gràcies a la col·laboració d'entitats, empreses, periodistes, historiadors i, com diu ell, també d'amics. Malgrat que ara l'oferta de mitjans digitals és molt àmplia i variada, Vinaròs News continua sense cap ànim de lucre, si exceptuem el sopar anual que celebren tots els col·laboradors quan la Covid no ho impedeix. Vinaròs News ha estat també un mitjà de comunicació que ha recollit informacions sobre poblacions catalanes pròximes al Baix Maestrat i ha comptat amb la col·laboració de professionals de les Terres de l'Ebre, com ara Joaquim Buch, Joan Ferrer, Domènec Ramal, Sílvia Rubís, Jaume Coll, Paco Itarte o Jordi Monforte. Ha prioritzat sempre les cròniques, els reportatges i articles d'opinió elaborats en català, una llengua que uneix el Maestrat i les Terres de l'Ebre. Després de 25 anys, en més d'una i de dues ocasions, ha servit com a font d'informació per a mitjans d'àmbit provincial, regional i estatal, que han pogut completar els seus treballs amb informacions aparegudes a Vinaròs News. Emili Fonollosa, enhorabona per aquests 25 anys i que en siguin molts més. Bona tarda. En primer lloc, vull expressar el nostre agraïment al Col·legi de Periodistes de Catalunya per aquest reconeixement que posa en valor una experiència informativa a internet que es fa fora de l'àmbit professional i amb l'única intenció de donar a conèixer i posar en valor per tot arreu el passat i el present de les nostres terres. El riu Sénia, per a nosaltres, suposa només una separació física entre les terres catalanes i valencianes. Així que sempre hem volgut donar espai a les poblacions del Montsià i el Baix Ebre que més vinculacions tenen amb les dels ports i el Maestrat. Aquest reconeixement, que ens omple de satisfacció, ens encoratja a continuar desenvolupant la tasca que fem possible un ampli grup de gent i un reduït, perquè és un grup tancat d'empreses, tots de forma desinteressada. Quan va sorgir Vinaròs News a les acaballes del 1996, poca cosa o no res hi havia a internet en informació comarcal en aquest territori. Se'ns diu, per tant, que som pioners. Es podria pensar que avui en dia podríem dir missió complida i tancar, perquè a hores d'ara l'oferta informativa digital professional en aquestes comarques és molt variada, completa i de gran qualitat. Tot i això, pensem que encara podem seguir apostant pel Vinaròs News.